És un tràiler promocional de l'endemà, primera novel·la de Tuli Márquez, un dels autors amb qui ha confiat edicions del Periscopi. El mateix autor s'ha implicat en l'estratègia de llançament del segell, entre altres coses perquè l'Aniol Rafel, l'editor, no té cap treballador. De fet, rep el Tuli en unes oficines compartides, perquè l'editorial no té seu pròpia. Però l'Aniol ha volgut, de totes, formar part del fenomen de les microeditorials en català. Els grans grups cada cop ocupaven una part més gran del mercat, però que això implicava que deixaven un espai molt important per un tipus de literatura, potser no tan majoritària, no tan mainstream, però que ben treballat, ben aprofitat, hi havia una sèrie de lectors que havien quedat orfes. En el cas de Periscopi, d'aquesta narrativa contemporània de qualitat, ja siguin autors traduïts o autors catalans. Una altra aposta del segell és Cada color d'un riu, del professor de narrativa de l'Ateneu, Manel de la Rosa, o L'escombra del sistema, la primera novel·la de David Foster Wallace, una de les veus més crítiques dels Estats Units, però inèdita fins ara en català. Edicions del Periscopi va comprar també els drets de Terra de Caimans, de Karen Russell, que posteriorment ha acabat sent obra finalista del Pulitzer de 2012. La idea de Periscopi és fer uns 7-8 títols l'any, no podem assumir gaires més. Com Males herbes o Raig verd, editorials que tenen un any a tot estirar, el Periscopi reclama el seu tros del pastís, per petit que sigui.